Fruit de la pressió, des de Fets per Sitges, es va redactar un document on posava el meu càrrec a disposició de l'alcaldessa per les desavinences i les motivacions abans esmenades de la regidoria de platges. Un document que, lluny de rectificar-me i donar-me la confiança al capdavant de l'executiu, tal i com al seu dia aquest regidor i la meva formació que representa van donar a membres del govern, com van decidir donar-me-la a membres com a imputats. No van voler donar-me el recolzament. Traient, senyora alcaldessa, la seva signatura d'un dissabte al capvespre i posant de tallafocs en el seu desafortunat comunicat de premsa, just un dia i mig després de la seva signatura, feia que la premsa m'assenyalés, fent extrema publicitat des dels diversos rotatius controlats, que per sort, en aquesta darrera remesa d'imputats no han estat per la labor o la persona que els enviava la informació aquest cop no li ha interessat. Ja tindrem temps d'analitzar aquest context en calma. La partida no és com comença, sinó com s'acaba. I els hi puc ben assegurar que totes aquelles persones que per odi, per venjança, per la seva frustració, sigui laboral o política, estan utilitzant l'Estat i recursos públics per crear un relat fictici, no quedaran indemnes. Em van utilitzar per tapar les seves vergonyes, els seus dubtes i les seves pors. Tal com els hi vaig dir un dia, senyora Almirall i senyora alcaldessa, el relat els ha superat. Saben el mal que em van fer personalment a mi i a la meva família? Gràcies, per sort, he tingut persones, el partit, amics, altres regidors i la família que m'ha donat el seu escalf.